Sóc un dels homes del senyor Alekunari, em dic Kanemaru. He vingut a acabar amb vosaltres. M'hi puc estar perquè sóc l'home més expert del món a l'hora de lluitar damunt dels trens. Sóc l'home número 1 als trens. No penso dir el meu nom a un lladregot. Només sóc un simple defensor de la justícia que està de pas. Au, va, calla. Loki, ara vull que em diguis què s'ha de fer per tornar al món dels déus. Sou insuportables. No suporto els marrecs. Ploren, es deprimeixen, es renten les dents quan els humanen perquè són incapaços d'actuar per ells mateixos. No els empeny cap voluntat de ser lliures. No cal que t'esveris. Ho dic perquè ets bonica de veritat. Perdona si no et vaig saludar quan vas venir a casa de visita, però el cert és que no em faig gaire amb els desconeguts. No estàs enfadada? Si al final no aconsegueixo derrotar en Naraku i ets d'anar cap a la mort, em caldrà un hereu per transmetre-li la missió de la família. De cap manera. Però encara que no t'agradi gens, serà millor que aquests fragments de l'esfera els continuï tenint jo i viatge. Hola, Manut. Bona nit. Què hi fas tu en aquest terrat, noi? Tu no ets un nen normal i corrent, oi? Deia 1 d'abril, és el dia dels innocents. S'equivoca, inspector. Només els volia posar a prova aquesta nit. No tenia cap intenció de robar res. Ah, que pesat que és aquest Takenaka. No ho vull per res, això. No m'atabali. Mire, m'han dit que me'n vagi i me'n vaig. Ostres, n'estic ben fart. Cada vegada que passo per l'institut, tots són cares llargues i sermons. De què van aquests? Que els bombin a tots. Les cançons alleugen el cor. És l'obra més gran que mai ha produït la cultura Ririn. No trobes? Shinji Ikari? Però cal sacrificar una persona, de la mateixa manera que jo podria morir ara mateix. Al cap i a la fi, viure i morir té el mateix preu.